registre d'informació de dades a Sinergia CRM genera la necessitat, la lògica necessitat per part de les organitzacions d'explotar adequadament, de visualitzar aquesta informació. Sinergia CRM incorpora com un dels seus mòduls funcionals els informes Carrepos que permeten una explotació extraordinàriament detallada de la informació, però segurament no en el format o amb el nivell de detall adequat per a tots els grups de la nostra base social. Normalment un nivell detallat pot ser interessant per coordinadors de projectes, per persones que estan en el dia a dia d'un determinat procés, però no segurament per òrgans de govern, per equips directius, per voluntariat, per finançadors, etc. Necessitem una manera de presentar la informació molt més visual, molt més gràfica, molt més sintètica, segurament, allò que li diem habitualment, els quadres de comandament. En un sector transparent com el nostre, ja no és només una necessitat tècnica de l'organització, sinó una que és intrínsec a les nostres organitzacions, ser capaços de posar informació a disposició de la nostra base social. Aquesta necessitat ens va portar a incorporar una nova eina, no és un mòdul funcional a l'ús, és una nova eina, òbviament de codi obert, com treballem sempre, vinculada i integrada perfectament amb Sinergia CRM, tant a nivell de dades com a nivell de seguretat, és a dir, qui no pugui veure una dada en Sinergia CRM quan accedeixi a Sinergia Data Analytics, que és això que teniu en pantalla, tampoc podrà visualitzar aquelles dades, òbviament, però aquesta integració, insisteixo, la fem des d'una nova eina, des de Sinergia Data Analytics, que complementa absolutament a Sinergia CRM. Aquesta aplicació permet representar la informació de manera molt més àgil, molt més visual. Si nosaltres entrem en mòdul de subvencions, estem visualitzant exactament allò que tenim dintre del mòdul de subvencions de Sinergia CRM, podem aplicar filtres, podem veure diferents tipus de visualització de la informació i podem editar i generar qualsevol. Podem editar la consulta i decidir, l'eina ens facilita quins són els tipus de visualització, que com veieu són un bon grapat. Quin tipus de visualització? Doncs podríem fer-ho via visualització via àrea polar o visualitzar via gràfic de barres, podríem confirmar i tindríem aquesta mateixa informació vista en gràfic de barres i podríem afegir-li les etiquetes, les tendències o les etiquetes en percentatge, confirmar, canviar colors, etc. Aquesta capacitat d'adaptació que esteu veient és, com també ho és a Sinergia CRM, a la vostra disposició, a la disposició de les organitzacions. Podeu imaginar, ho veieu a la pantalla, tenim un grapat d'informes d'exemple que ens permeten ser més àgils, us permeten ser més àgils perquè ja estan integrats amb els diferents mòduls principals i us permeten ser més àgils fent modificacions i no partint d'un full en blanc. Però en qualsevol cas teniu a la vostra disposició tota la capacitat d'adaptació, de personalització de l'eina. De la mateixa manera, si volguéssim veure el seguiment, resulta que el nostre òrgan de govern vol fer un seguiment de les intervencions que estem fent a la nostra organització, doncs de nou tindríem un total de seguiments, una sèrie d'informes per rang, per estat, per canal de gestió i, de nou, diferents tipus de visualització. Aquesta informació, com us comentàvem, la podem vincular, per una banda, a determinats grups. Jo puc decidir quins són els grups que visualitzen aquesta informació, quins grups són els que no la visualitzen, podem categoritzar-les, afegir-hi etiquetes, etc. Els elements claus de la distribució d'aquesta informació són les tipologies de gràfics, d'informes, que pot assumir la Sinergia Data Analytics. Poden ser informes privats, només l'usuari que està ara mateix treballant amb l'eina podrà veure aquests seus propis informes. Podem treballar per grups i decidir que aquests, com veieu en pantalla, que aquest informe només podran accedir les persones que tinguem vinculades al grup A, grup B i grup E dintre de l'organització. Podem fer informes comuns, tothom podrà accedir a l'informe de campanyes o l'informe de pagaments i finalment tenim informes públics. Podem tenir informes que pretenem vincular a una plana web i que via enllaç tothom que tingui aquest enllaç hi podria accedir i això ens ha de permetre complir amb aquesta voluntat, necessitat de transmetre, ser transparents amb determinada informació sense obligar a que entrin en una eina determinada i molt menys en el CRM. En definitiva, disposar d'informació en aquest format visual que teniu en pantalla no és ni més ni menys que el premi a un registre adequat a la informació. No cal dir que si la informació que registrem al CRM no té la qualitat adequada, possiblement la representació d'aquesta informació tampoc la tindrà.
és molt evident que les eines que fem servir poden marcar la diferència, que siguin eines visuals, que siguin eines molt gràfiques, que siguin eines molt fàcils de fer servir. Els usuaris d'aquestes eines són fins i tot menys tècnics, amb menys competències habitualment que les persones que poden treballar directament al CRM, i us podem assegurar, us podem garantir que l'experiència ens està dient que Sinergia Data Analytics sí, efectivament, marca la diferència.